No va poder ser. El rec amb les Arcaldes no va poder sorprendre un Deportivo Liceo més rodat i va caure per 5-1 a les semifinals de la Supercopa d'Espanya d'hoquei patins disputada aquest cap de setmana a Sant Sadurní d'Anoia. Els d'Eduard Candami es van trobar un rival que va donar poques opcions i, tot i la intensitat amb què sortirien a pista els calderins, Di Benedetto, quan només s'havien jugat 2 minuts i mig, trencaria l'empat a 0 amb el primer dels gallecs. César Carballeira, de penal, disposaria d'una bona oportunitat per ampliar la diferència, però Gerard Camps apareixeria per evitar el 2-0. Però només uns minuts més tard, el mateix Carballeira rectificaria el seu error per ampliar l'avantatge del Liceo. Abans del descans, Marc Grau obriria forat al marcador amb el 3-0. A la represa i tot i la blava d'Álvaro Jiménez, el rec amb les Arcaldes aconseguiria el premi del gol després de sortir amb més intensitat per intentar agafar per sorpresa els gallecs. Xavi Rovira obriria una escletxa per l'esperança amb el 3-1, tot i que el marcador no es mouria més fins als darrers 2 minuts de partit, quan Jordi Burgaia i Àlex Rodríguez marcarien el quart i el cinquè per un Deportivo Liceo que s'emportaria el títol a l'endemà en vèncer la final al Futbol Club Barcelona. Ara el rec amb les Arcaldes es centra exclusivament a la Hockey Lliga, que començarà a Girona aquest proper diumenge.